Hola, hola! Bon dia! Bé, avui us porte un conte. Aquest conte es diu Si yo tuviera una púa. És de l'editorial Hemonautas i les autores són Eva Clemente i Teresa Arias. En aquest conte, que ara de seguidament us contaré, veurem com aquest eriçó va a poc perdent les seues pues. Per què serà? Ara ho veurem. Bé, aquest conte heu de prestar molta atenció perquè ens parla de l'assertivitat. Sabeu el que és l'assertivitat? Pues és aquella capacitat que ens fa expressar les nostres emocions de manera adequada, sense fer mal a qui li estem parlant i sense ferir els nostres propis sentiments. I això és l'assertivitat. D'altra banda, també ens ajuda a saber dir que no. No sempre podem estar dient que sí a tot, veritat? Hem de pensar si dir que sí ens afecta de manera negativa personalment. I això també ho aprendrem en aquest conte. Així que, dintre vídeo! Anava Pepincho, de la família Repua, al bosc en busca d'amics. Caminava molt esplaer, pensatiu, trist i amb moltes dudes. Algú voldrà jugar amb mi? Les meves pues són un espant! Quantes pues? Per a què? Tindré 100 i pico? Així qui me voldrà? De sobte, detrás d'un pi es va assomar la guineu Rufina. Va mirar a Pepincho de dalt a baix i li va dir: «Que boniques són les teues pues!» Pepincho es va posar tot vermell i li va contestar: «Moltes gràcies, que amable!» I ja va pensar que tenia una amiga. Pepincho estava molt content. «Ens quedarem jugant!» «Que bonic és el teu nas! Però, per què plores?» La guineu va contestar: «Ai, pobreta de mi! Ai, quina gran amargura! Se m'ha trencat el calcetí i no tinc ni una agulla! Ai, si jo tinguera una pua per poder cosir-lo!» L'eriçó, que era molt bondadós, va estirar una de les seues pues del front tan fort que la va arrencar. «Tin, Rufino! Aquesta pua et pot servir com a agú...» Abans de que acabara la frase, Rufino ja se n'havia anat. «Que llàstima que Rufino tinguera tanta pressa!» L'eriçó va seguir el seu camí, ell i el seu somriure. De sobte, el va saludar una muntanya peluda, que va resultar ser Inés, una gran gossa llanuda. «Que boniques són les teues pues!» li va dir. Ell va contestar tot vermell: «Moltes gràcies, que amable!» I va dir per a si mateixa: «He trobat una altra amiga!» Pincho la va mirar de ben prop i tenia mig nas, mitja llengua, 0 dents, que menys mal, 3 tonelades de grenyes. «I els ulls, on estan?» Inés va respondre: «Baix d'aquests pèls tan llargs que me fan veure tot el món de color gris. Si tinguera unes forquilles!» Pepincho, per llevar-li la pena, es va apresurar a dir: «Tranquil·la, jo te puc donar unes quantes pues i així ets pots llevar el pèl de la cara». Inés se'n va anar de seguida i Pepincho va seguir caminant, pensant: «Jugarem un altre dia, no he tingut temps aquesta vegada». Pepincho de sobte se va parar al veure 2 grans orelles i 2 ulls fixes en ells. Era el gran conill Cèsar. «Ui, què mire? Què tindré?» «Quines boniques pues!» li va dir Cèsar. «Moltes gràcies, molt amable!» li va contestar Pepincho. I va pensar: «Amb aquest ja van 3. Ademés, pareixen fortes i m'aniran fenomenal per netejar-me les dents. És que saps què passa? Que menge molta herbeta i se me queden entremig de les paletes». Després el conill va callar, però seguia mirant fixament a Pepincho.
Pepinxo, en ganes o sense ganes, li va donar 2 pues més. «Toma, tindràs prou?» li va dir. Com César el conill se'n va anar, Pepinxo va seguir el seu camí. «No m'ho puc creure! Tinc 3 nous amics!» «Ui, que susto!» De sobte, en el mig del camí es va creuar una gran serp. «Ah, no, buf!» Que era Rufino. Dona'm més agulles!» li va començar a dir. «I algun dia te faré un abric. Vinga, ràpid, dóna-me-les!» Al poc d'anar-se'n Rufino es van sentir ladrucs. «Quina sort tinc d'encontrar-te!» li va dir Inés a Pepinxo. «T'agrada el meu pentinat? Necessite unes poquetes pues més i així me podré fer trenes». «Pues tu mateixa, les que vulguis, agarra les que necessites». «Pues mira, te n'agarraré una per a cada pateta. 2 més per a les orelles, 4 per a la cola i una per al cap». Saltant des de ben lluny va vindre corrents el conill César. «Urgente! Necesito más púas!» Pepinxo va contestar. «Pues només en queden 6. «Pues me les quedaré les 6. César, a més, se'n va anar enfadat perquè 4 dels seus invitats es quedarien sense esfurgadents. Pepinxo ja estava cansaet i mort de fred. Caminant cap a casa, va buscar a la guineu i li va demanar que li fes l'abric que li havia promès. Però la guineu estava dormint i no tenia ninguna intenció d'ajudar-lo. Pepinxo, molt trist, va pensar que igual la seva amiga Inés el podria ajudar. Pepinxo, tot gelat de fred, va trobar a Inés mirant-se a un toll i li va demanar alguns d'eixos pèls que li sobraven per fer-se un abric. Inés li va contestar: «Ai, calvete, no veus que estic ocupada?» I es va seguir mirant el seu reflex en el toll. Sobtadament va aparèixer una àguila en escena i per a Pepinxo el refredat ja era secundari. «Li estic seguint de fa bona estona i aquest animal no em sona i encara que és un bitxo molt estrany, la carn pareix bona i total, no he esmorzat». Pinxo va començar a córrer tot el que podia i tremolava de fred i de por. «Auxili, auxili, estic en un embolic!» «Qui eres?», va preguntar César. «Pepinxo, Pepinxo!» Però mai ningú li va contestar. Pepinxo es va intentar fer una boleta, tal com la seva mare li va ensenyar quan estava en problemes, però sense pues no funcionava. «Això no pot anar a pitjor! Això no pot anar a pitjor! Ai, Déu meu, s'ha acabat!» Quan pareixia que era la fi, va arribar l'ajuda. Era la tortuga Rauda. «Posa't baix de mi», li va dir. «Però tu no eres Pepinxo? Com has acabat aixina?» Pepinxo, tot avergonyit, li va dir: «Vaig regalar totes les meves pues, per temor a que els altres no me volgueren. Volia tenir amics, però me vaig oblidar de mi». Rauda li va dir: «Això són coses que passen i has d'aprendre d'elles. T'acompanya a la teva casa, paciència i ja veuràs com prompte tornaràs a tindre pues». Rauda va deixar a Pepinxo a la seva casa i aquest es va quedar somiant amb les pues noves, que li van tardar a eixir mesos i mesos i mesos. Per això va haver d'estar tancat al seu cau durant molt de temps. I al arribar la primavera, voleu saber què va passar? Pepinxo va sortir amb les seves pues noves i el sapito se li va quedar mirant. «Oh, que pues tan boniques!» «Ui, les estic estrenant», va contestar Pepinxo. El sapet li va tornar a dir: «Són doraetes i segur que me quedaran genial. Si me dones 10 puetes d'ixes que portes, seré el teu amic i així me faré una corona, com la rana encantada». Pepinxo es va quedar pensant: «Què puc fer aquesta vegada?» Va respirar profundament i va contestar:
Osenc, els necessiten. Preferís tenir-los jo. Les pues als eriçons ens serveixen de protecció. Què contestarà el sapet? S'enfadarà? Pues vaja, no ho sabia. Clar, les has de cuidar. Jo la corona no és precís. I així es van ficar a jugar tots junts. L'eriçó li va dir: vols que t'ensenyi a fer una bola? I el sapet li va dir: vols que t'ensenyi a cantar? I així, tots contents, van començar a jugar i va ser el principi d'una nova amistat. I això és tan veritat com que el conte s'ha acabat.